Bé, benvinguts de nou a aquesta segona part de la jornada a l'hora de transparència i del bon govern. Això queda una mica estrany, però la propera ponència se'n va encarregar a mi. És una ponència en relació al procediment per a l'exercici del dret d'accés i en això li dedicaré els propers minuts, bàsicament fins a un quart d'una, una cosa així, sempre considerant que deixaré uns 5 minuts per a possibles preguntes o qüestions que puguin sorgir o anar sorgint al fil de la meva exposició. L'exposició d'avui es basa sobretot en una sèrie de punts. Faré una breu introducció a alguns dels temes que apuntaré en aquesta introducció, ja han anat apareixent al llarg del matí. Caracteritzaré el dret d'accés a la informació pública. Ja s'ha dit, és un dret de desenvolupament legal i això té unes conseqüències, com anirem veient. Parlaré del concepte d'informació pública, que ja s'ha abordat per part d'un ponent, però d'una manera una mica breu, i m'agradaria reincidir sobre aquesta qüestió. Parlaré i em centraré bàsicament en el procediment per a l'exercici del dret d'accés a la informació pública. Veurem com s'inicia el procediment, com es resol aquest procediment i com es formalitza finalment l'accés a la informació pública. I, sense més, passo a realitzar aquesta petita introducció sobre el dret d'accés a la informació pública. Al llarg del matí hem anat veient que la transparència conté dues vessants o es pot explorar des de dues vessants. La primera vessant de la transparència és la publicitat activa. Els 100 ítems de transparència que ha comentat la professora Gifreu fa uns minuts ens aboquen a pensar que l'administració pública de manera proactiva ha de facilitar un cabal immens d'informació pública als particulars, als ciutadans, sense que aquests la sol·licitin específicament. Ex lege, com dic, la llei imposa una sèrie d'obligacions de publicitat activa. Però d'altra banda, la llei també reconeix i estableix un procediment, i d'aquí la idea del procediment com a garantia de l'exercici dels drets, reconeix el dret d'accés individual o en representació d'una persona jurídica del dret d'accés a la informació pública. I aquesta és la segona cara de la transparència. Una administració o una institució només serà considerada transparent quan compleixi amb escreix les obligacions de transparència activa, de publicitat activa, però també i només si resol i tracta adequadament les resolucions en relació a l'exercici del dret d'accés que se li vagin presentant per part de les persones que tenen atribuït aquest dret. Un apunt que a mi m'agrada fer quan abordo la qüestió del dret d'accés a la informació pública és que al meu entendre aquest dret, el dret d'accés a la informació pública, hauria de ser un dret residual. Per què? Perquè en la mesura que ja s'hagi complert amb tota l'obligació de publicació de transparència activa que imposa la llei, dels 100 ítems de transparència, si complim amb aquesta obligació, hauríem de veure disminuir progressivament les sol·licituds d'accés individualitzades per part dels ciutadans. Perquè si ja som transparents, què més hem de posar a l'abast del ciutadà que no pugui trobar de manera endreçada i clarament accessible al portal de la transparència? Per tant, és un dret que en un primer moment pot viure una revifada, perquè les administracions públiques i els poders públics tenen l'obligació de difondre, de fer conèixer aquest dret a la ciutadania, a dotar-los d'informació al respecte i de fomentar el seu ús, però en la mesura que les administracions públiques i la resta del sector públic vagin complint amb les obligacions de transparència activa previstes a la llei, hauríem de veure com l'ús d'aquest dret de manera individualitzada hauria d'anar decreixent. Ja s'ha dit que el dret d'accés a la informació pública és un dret de desenvolupament legal que ens deriva bàsicament de l'article 105.b de la Constitució espanyola i que s'ha regulat, encara que escaducerament, a la llei 3092, a l'article 35 i després al 37 de la llei bàsica de procediment, que després va tenir el seu trasllat a la llei 26/2010 de procediment administratiu de les administracions públiques catalanes. El fet que sigui un dret de desenvolupament legal té després conseqüències, ja s'ha dit, en relació a la ponderació que s'ha de fer quan hem de jerarquitzar o de prioritzar aquest dret respecte d'altres drets amb una densitat i una protecció normatives majors, com per exemple podria ser el dret a la protecció de dades personals. De totes maneres, s'ha dit també al llarg del matí, és un dret que, quan es va regular per part del Parlament espanyol, moltes organitzacions lobbistes en favor de la transparència, ja sigui Access Info, ja sigui Transparència Internacional, van fer pressió perquè el legislador l'acabés regulant amb una llei orgànica. Això no va ser així. El legislador va optar per l'opció de no inventar-se, entre cometes, un nou dret fonamental.
Amb tot, jo sempre dic que no és un dret fonamental, però està en camí de ser-ho o d'esdevenir-ho. Per què? Podria succeir que el Tribunal Constitucional, per connexió amb l'article 20 de la llibertat informativa o l'article 23 de la participació, del dret a participar en afers de caràcter públic, conjuminant aquests dos drets de caràcter fonamental amb el dret d'accés a la informació pública per connexió, fes sorgir un dret implícit constitucional en el nostre ordenament jurídic, és a dir, que el reconegués per connexió amb aquests dos drets fonamentals. Aquesta és una operació que el Tribunal Constitucional ja havia fet amb el dret a la protecció de dades de caràcter personal i en aquest supòsit hi ha autors, sobretot constitucionalistes, que defensen que aquesta podria ser una opció per acabar considerant en el nostre ordenament jurídic un dret fonamental d'accés a la informació pública. En qualsevol cas, aquesta operació normativa no s'ha fet, tampoc s'ha regulat per una llei orgànica i, tot i així, hem de tenir en compte que el nostre ordenament jurídic s'ha d'interpretar, ens ho diu l'article 10.2 de la Constitució, s'ha d'interpretar conforme a les normes de dret internacional que regulen els catàlegs de drets i deures en aquest àmbit. Fixeu-vos també que en el nostre Estatut d'Autonomia, l'Estatut d'Autonomia de 2006, no es consagra el dret d'accés com un dret estatutari, però també l'article 4 d'aquesta norma ens diu que els poders públics de Catalunya estan obligats a interpretar el catàleg de drets de conformitat amb els tractats internacionals que hagi ratificat a Espanya en matèria de drets fonamentals. La Carta Europea de Drets Fonamentals consagra el dret d'accés als documents públics com un dret fonamental i aquesta consagració amb una norma de dret europeu hauria d'inspirar la futura evolució del nostre ordenament jurídic. Feta aquesta primera caracterització i aquesta introducció en relació al dret d'accés a la informació pública, hem d'analitzar qui pot accedir a la informació. S'ha dit també al llarg del matí que és un dret de caràcter subjectiu. Això implica que es reconeix a un titular la potestat d'exercir un conjunt, un feix de drets o un feix de potestats i l'obligació correlativa d'algú de suportar l'exercici d'aquest dret i de garantir el seu compliment. És un dret subjectiu, per tant tenim una posició activa, titular del dret, i una posició passiva, que serà la receptora de les sol·licituds d'accés, que reconeix a totes les persones. I aquí hi ha una primera diferència amb la regulació constitucional de l'article 105 en relació al dret d'accés a arxius i registres, perquè ja reconeixia el dret d'accés a arxius i registres als ciutadans. És cert que la doctrina i també la jurisprudència havien extès l'exercici d'aquest dret no només als ciutadans, les persones que tenen la capacitat d'exercir tots els drets polítics, sinó també s'havia extès a persones estrangeres o a persones jurídiques. Per tant, el que està fent la llei, tant la bàsica estatal com la llei catalana que la desenvolupa, és reconèixer aquesta pràctica que jurisprudencialment ja s'havia efectuat. Fixeu-vos que la llei catalana diu que totes les persones tenen reconegut el dret d'accés a la informació pública, però es pot exercir només a partir dels 16 anys. I aquesta previsió de la legislació catalana s'aparta de la praxi usual dels tribunals administratius i de les pròpies administracions públiques en relació a l'acció de menors davant de les administracions públiques per defensar els seus drets o interessos sense la tutela dels seus pares, que sempre s'havia considerat que era a partir dels 14 anys, perquè jurisprudencialment els tribunals havien entès que els 14 anys són l'edat en la qual els menors ja poden entendre i voler. Però el nostre legislador eleva l'edat als 16 anys. I fixeu-vos que la llei bàsica estatal, i aquesta és una de les qüestions, com anirem veient al llarg de l'exposició, contradiu, si més no, adiciona una previsió no prevista a la llei bàsica estatal. Fixeu-vos també que aquest és un dret que no està subjecte a cap motivació ni cal invocar cap norma per exercir-lo. D'acord? Només si entenem aquestes dues qüestions podrem entendre l'abast veritable de l'exercici del dret a l'accés a la informació pública. Però a què es pot accedir? Hem vist qui pot accedir, a què podem accedir? Podem accedir a la informació pública, que és un concepte diferent i molt més ampli que arxius i registres. D'acord? La informació pública és tota aquella informació, aquell conjunt de dades que ha elaborat o ha obtingut l'administració pública o la resta del sector públic en exercici de les seves competències, ja la tingui fàcticament en el seu poder o estigui jurídicament en disposició d'obtenir d'altres subjectes obligats.
I jo sempre addiciono a aquesta definició que ens dona la llei, addiciono que l'exercici de les competències ha de ser legítim, és a dir, és informació elaborada o obtinguda en exercici legítim de les competències pròpies de les administracions públiques. Per què? Perquè si una administració ha obtingut dades exercint il·legítimament les seves competències, vulnerant, per exemple, drets fonamentals, aquesta informació, òbviament, ni és informació pública ni tan sols hauria de ser utilitzada, per tant, hauria de ser destruïda. Fixeu-vos que també la llei ens diu que la informació pública ha de ser accessible amb independència de quin sigui el format en el qual hagi estat creada o hagi estat conservada. Fixeu-vos també que us estic donant un concepte genèric d'informació pública. Per què dic genèric? Perquè a la pròpia llei ja s'identifiquen 100 ítems que són informació pública. Els 100 ítems que estan subjectes al règim de publicitat activa ja ens està identificant específicament que allò necessàriament és informació pública. Per tant, utilitzarem aquest concepte genèric d'informació pública, com feia el senyor Roca quan es preguntava si l'informe de l'oficina en aquell supòsit era informació pública o no ho era, deia no és cap dels 100 ítems de publicitat activa, però si em remeto a la noció genèrica d'informació pública sí que ho hauríem de considerar i, per tant, aquesta informació ha de ser accessible. Fixeu-vos també, un cop hem analitzat a què es pot accedir i hem vist el titular del dret, per tant, el subjecte actiu, hem d'analitzar el subjecte passiu del dret. Qui està obligat a facilitar l'accés? I aquí faig una remissió a l'àmbit d'aplicació subjectiu de la llei. Estem a l'article 3. A l'article 3, si analitzeu les personificacions que apareixen en aquesta disposició, veureu que tenim un primer nucli o un primer grup de subjectes obligats, que són les administracions públiques territorials i tot el sector públic instrumental. Aquests estan subjectes de manera directa i màxima a totes les obligacions de la llei i són subjectes passius del dret d'accés. Després tenim tota una sèrie de personificacions que no són subjectes passius del dret d'accés. M'estic referint, per exemple, a partits polítics, organitzacions sindicals. Totes altres personificacions privades que tenen obligacions de transparència activa no són, en el seu cas, subjectes passius del dret d'accés. Respecte a aquelles persones jurídiques que presten serveis per les administracions públiques o exerceixen potestats públiques per qualsevol títol jurídic, en aquest supòsit, apuntava bé la professora Gifreu, ens deia qui és l'obligat a resoldre les sol·licituds del dret d'accés són les administracions responsables del servei que presten aquestes personificacions o aquestes persones públiques o privades, jurídiques o físiques. Per tant, el procediment per exercir el dret d'accés és un procediment pensat perquè sigui tramitat i resolt per administracions públiques, en sentit ampli, administració territorial o sector públic instrumental. Però no per persones privades, encara que aquestes persones privades la llei les faci, els imposi obligacions de transparència activa. Passem ara a analitzar el procediment per exercir aquest dret. El procediment s'inicia amb una sol·licitud. Òbviament, la sol·licitud ens diu ha de ser nominada, és a dir, hem de poder conèixer la identitat del sol·licitant, s'ha de presentar per escrit, de moment ens diu la llei, o ha de poder ser enregistrada, ens diu la llei, ha d'indicar clarament la informació a la qual es vol accedir i ha de ser una sol·licitud no motivada. Òbviament, l'administració o l'òrgan que rep aquesta sol·licitud valora si és l'administració competent o l'òrgan competent. Si és l'administració competent, l'accepta i la deriva a l'òrgan competent en un termini de 15 dies, es notifica el termini de resolució, l'òrgan competent i el responsable de la tramitació al sol·licitant, però si l'òrgan que rep aquesta sol·licitud per escrit nominada i clara, que indica efectivament quina és la informació a la qual es vol accedir, no és l'administració competent, el que farà és comunicar aquesta circumstància al sol·licitant perquè pugui registrar la seva sol·licitud davant de l'administració que sí que ho sigui. Si la sol·licitud és completa, se li dona curs, i si és incompleta, el sol·licitant té el dret d'esmena previst a l'article 71 de la llei 3092 i el pot exercir en un termini de 10 dies amb l'obligació per a l'administració pública de facilitar-li un mínim assessorament perquè pugui identificar de manera clara a quina és la informació a la qual vol accedir. Si el sol·licitant no fa ús d'aquest termini d'esmena de 10 dies, el que succeeix és que la seva sol·licitud
el tenim per desistit, caduca el procediment i s'arxiva. Òbviament, això no significa que el seu dret a exercir l'accés a la informació pública prescrigui, perquè pot iniciar un altre procediment registrant una nova sol·licitud. Una vegada tenim la sol·licitud registrada, abans d'entrar al fons de la qüestió, podem inadmetre a límine, és a dir, sense més consideracions, si la sol·licitud, ens diu l'article 29 de la llei catalana, si la sol·licitud es refereix a notes, esborranys, resums o qualsevol document de treball intern sense rellevància o interès públic. Fixeu-vos que jo he subratllat sense rellevància o interès públic. I aquí tenim una de les qüestions més dificultoses en la interpretació de la llei. Què ha de tenir rellevància o interès públic i què no ha de tenir o què té efectivament rellevància o interès públic. Estem davant d'un concepte jurídic indeterminat. Ho comentava anteriorment la professora Gifreu. Aquí no hi ha discrecionalitat administrativa. Si considerem que un determinat document o una determinada informació té rellevància jurídica, totes les administracions, aplicant aquesta noció, haurien de permetre l'accés a la informació pública. Si, per contra, decidim que no té rellevància o interès públic, no s'hauria d'inadmetre aquesta sol·licitud. Aquí hi ha una guia publicada ja i elaborada pel Departament de Governació amb criteris sobre la interpretació d'aquestes causes d'inadmissió i també, per exemple, dels documents que tenen rellevància pública que estan consignats a l'article 10 de la llei, que ens diu, per exemple, tenen rellevància jurídica les concessions sobre domini públic i aquestes s'han de publicar, però no tenen rellevància jurídica o interès públic les llicències sobre domini públic. Jo em pregunto, i per què unes sí i altres no? Aquí continuem estant mancats d'un criteri clar que entenc jo que hauria de venir de la mà de la doctrina, del cos doctrinal que vagi creant la Comissió de Garantia del Dret d'Accés en primera instància i en posterioritat ho acabaran determinant els tribunals de justícia que finalment seran els que resoldran aquestes qüestions. Fixeu-vos també que tenim inclosa com a causa d'inadmissió les que necessitin una tasca complexa d'elaboració o reelaboració. I tornem a estar aquí amb un problema interpretatiu. Què significa una tasca complexa d'elaboració o reelaboració? Fixeu-vos que si tenim la informació en format electrònic, la complexitat d'elaborar o reelaborar es veu una mica reduïda, perquè diguéssim el tractament informàtic de les dades, si estan endreçades, si són reutilitzables i ja disposem d'elles en aquest format, ens faria, si ja les tenim en aquestes circumstàncies, ens faria motivar molt i molt perquè inadmetem una sol·licitud per aquest motiu. Fixeu-vos també que la llei, a l'article 29, ens diu que es poden inadmetre aquelles sol·licituds que estiguin, la informació a la qual es vulgui accedir, estigui en fase d'elaboració i que s'hagi de publicar en 3 mesos. Diu, en fase d'elaboració i una I, per tant, copulativa, que s'hagi de publicar en el termini de 3 mesos. Jo llegeixo aquest precepte en contrari. I si la informació està en fase d'elaboració però no s'ha de publicar en els propers 3 mesos, hem de denegar l'accés? O si tenim dades desagregades, li podem consultar al sol·licitant si ja li serveixen aquestes dades desagregades i per tant li podríem facilitar amb l'advertiment que seran publicades amb un major valor d'aquí a 3 mesos i que l'únic que li puc facilitar en el moment de resoldre la seva sol·licitud són dades desagregades. Doncs aquesta operació es podria fer si s'aplica la llei seguint el principi de transparència, aplicant de manera plena el principi de transparència. Fixin-se també, i això ha sortit amb una pregunta d'un company abans, que no s'ha inclòs a la llei catalana, que és una llei de desenvolupament d'una llei bàsica estatal, i això el legislador català de vegades ho ha oblidat o em sembla que ha fet una abstracció, com si hagués normat en el buit normatiu més absolut, no s'han inclòs com a causa d'inadmissió aquelles que siguin manifestament repetitives o abusives fins i tot. El senyor Roca de l'Oficina Antifrau ens deia en aquest supòsit, tant si apliquem la llei bàsica estatal, l'article 18UE, com si apliquem el principi general del dret que està prohibit utilitzar els drets amb abús dels mateixos, aquestes sol·licituds abusives també podrien ser inadmeses. I finalment la llei catalana ens diu que s'hauran d'inadmetre aquelles sol·licituds que consisteixin en informes o en sol·licituds d'assessorament jurídic. Òbviament, excepte quan aquests informes o aquest assessorament jurídic sigui exigit de l'administració pública per part d'una norma sectorial. D'acord, vosaltres haureu de prestar aquest assessorament si hi ha una norma
que obliga, però vosaltres de manera general no sou ni els advocats ni els assistents jurídics dels ciutadans. Aquí s'hauria de remetre a una activitat d'assessorament de caràcter privat. Abans us comentava que les sol·licituds d'accés han de ser nominades. Aquí els autors que han comentat la llei bàsica estatal estan força d'acord en aquest punt. No poden haver-hi sol·licituds del dret d'accés en les quals no es pugui identificar qui és el sol·licitant, perquè, entre altres coses, si no identifiquem el sol·licitant, després no podem saber si és una sol·licitud abusiva o manifestament repetitiva, si no som capaços de determinar qui és qui ens està sol·licitant aquesta informació. La llei ens diu que s'han de poder tramitar aquestes sol·licituds utilitzant la signatura electrònica. I aquí tenim un problema. Fixeu-vos que el portal de la transparència que va posar en marxa el govern de l'Estat, per accedir efectivament, per exercir el dret a la informació pública, ens demanava l'ús d'una signatura electrònica reconeguda. I és cert que tots portem l'EDNI a la butxaca, és menys cert que tots el portem activat i encara és menys cert que funcioni bé. Això s'ha convertit en un llast, en una barrera per a l'exercici de les persones del dret d'accés. Si el certificat d'identitat digital que porto a la butxaca no funciona correctament o no el sé utilitzar, immediatament què és el que faig? No exerceixo el meu dret d'accés per la via electrònica, que és la preferent, d'acord amb les dues lleis. Per tant, s'han registrat en un termini bastant llarg de temps no arriben a 1.500 sol·licituds del dret d'accés a la informació pública des que va entrar en vigor la llei estatal. Això, per al govern estatal, és un fracàs. És a dir, reconeixem el dret, el regulem i després, a l'hora de la veritat, drets d'accés, procediments en exercici del dret d'accés a través del portal només no arriben ni a 1.500 i visites al portal, si és que aquesta dada us resulta interessant, només han estat 2 milions, al voltant de 2 milions de visites. Penseu que el periòdico La Vanguardia o El País en reben 30.000 diàries individuals, amb la qual cosa la magnitud de l'impacte que han tingut aquestes mesures en l'àmbit de l'Administració General de l'Estat ha estat poca. Per tant, què fa la Generalitat en aquest supòsit? En el portal de la transparència, el formulari senzill, fàcilment accessible, que estarà disponible de manera destacada en el portal, en primer terme no exigeix l'ús de la signatura electrònica, en un primer moment. El que està intentant desenvolupar la Generalitat en aquest punt és un sistema d'identificació digital múltiple, que es diu Vàlid, que identifica que puguem tenir a través de missatges d'SMS amb codi, d'informació compartida per ambdues parts, sense necessitat, com dic, d'utilitzar una signatura digital, però que s'hi doni una certa garantia jurídica de poder conèixer la identitat de la persona que està exercint el seu dret. La llei també ens diu que les sol·licituds es podran registrar a través del portal de la transparència, a través d'aquest formulari senzill o per qualsevol altre mitjà que es reguli per via reglamentària. I això encara queda quan el govern consideri oportú desplegar les previsions de la llei. Fixeu-vos que si la sol·licitud, i aquesta és una qüestió important, si la sol·licitud afecta drets de tercers, si aquests tercers poden ser identificats per l'administració que està tramitant el procediment, l'administració necessàriament els haurà de cridar en el procediment. I aquí tenim una primera contradicció important en matèria de procediment entre la llei bàsica estatal i la llei catalana. Per què? Perquè en el cas de la llei bàsica estatal se'ns diu que seran cridats al procediment i tenen 15 dies per formular al·legacions. En canvi, a la llei de procediment catalana estem dient que els tercers afectats cridats per l'administració pública al procediment tenen 10 dies per formular al·legacions. D'acord? I això és de difícil interpretació, perquè en aquest supòsit un dret d'una persona que es veurà afectada o l'interès de la persona que es veurà afectada per la resolució en el procediment, si apliquem la llei bàsica estatal, està en millor posició, almenys si per millor posició entenem que té un termini més llarg per exercir les accions que li atorga l'ordenament jurídic, que si apliquem la llei de desplegament catalana. I en aquest supòsit veurem en algun punt, jo sempre aconsello, són pocs dies de diferència, i amb una interpretació que segurament no és gaire popular aquí a Catalunya, apliquem la llei bàsica estatal, perquè en aquest punt estem tutelant de manera més efectiva els drets de terceres persones afectades,
perquè si no el que acabarem trobant seran qüestions d'inconstitucionalitat elevades per jutges si algú és que es decideix aplicar els 10 dies, perquè això és una especialitat de procediment que entra dins de la competència de les comunitats autònomes per regular el procediment en el seu àmbit d'aplicació, diguéssim, a les administracions públiques de Catalunya. Això entra dins de la competència de l'administració de la Generalitat dins del 149.1.18. És a dir, el que no li queda a l'Estat li queda a la comunitat autònoma. Pot fer això és una concreció, una especificitat al procediment o està afectant a la posició, una condició bàsica d'igualtat 149.1 d'un ciutadà que veurà que si és tercer davant d'una administració pública té 10 dies, però si és tercer davant de l'Administració General de l'Estat té 15 dies. Això afecta les condicions bàsiques d'igualtat? És a dir, la distribució de competències en aquesta matèria, en matèria de procediment i en matèria de condicions bàsiques és bastant complicada. Si donem audiència a aquests tercers, i aquesta és una qüestió important, podem suspendre el termini per resoldre i notificar el procediment i s'ha d'informar d'aquesta circumstància al sol·licitant d'acord amb l'article 31.4 de la llei catalana. Qui resol aquesta sol·licitud d'accés? Doncs, en el cas de la Generalitat de Catalunya, resolen els òrgans superiors jeràrquics dels serveis o unitats que disposen de la informació sol·licitada. En el cas de l'administració local, diuen els òrgans que determinen les seves normes pròpies d'organització, per tant el ROM haurà de determinar quin és l'òrgan competent i en el seu defecte se'ns diu serà l'alcalde, però en qualsevol cas la llei també ens diu que aquesta competència és delegable. D'acord? En el cas d'altres personificacions del sector públic, se'ns diu, i aquí se'ns fa el petit totum revolutum que deia la professora Gifreu, òrgans de direcció o govern o òrgans de representació i direcció, segons les normes de creació de cadascuna d'aquestes personificacions. Quin termini tenim per resoldre la sol·licitud del dret d'accés? Doncs tenim un mes. I aquí sempre la qüestió és preguntar-se si aquest mes és raonable. Penseu que si la informació està continguda o preservada en format electrònic, el termini del mes es fa realment llarg, perquè se suposa que el més difícil és localitzar la informació i posar-la a disposició. És cert que s'ha de fer, i ho veurem després, una operació de ponderació de si la informació està afectada per un dels límits previstos en dues lleis. Però en qualsevol cas sabem que si mirem en dret comparat doncs hi ha altres administracions públiques els terminis per resoldre de les quals són notablement menors. Els terminis poden ser de 15 dies, fins i tot de 7 dies en alguns casos. Aquest termini d'un mes es pot prorrogar en 15 dies pel volum de la informació sol·licitada o per la complexitat de la sol·licitud. Però fixeu-vos aquí que la llei bàsica estatal ens diu que l'administració pot prorrogar aquest termini de mes en un mes més. En aquest supòsit sí que podríem considerar que aquí la legislació catalana el que està fent és posant en millor posició el ciutadà que sol·licita la informació. Per què? Perquè el mes serà un mes, 15 dies, d'acord? I en l'altre supòsit seria un mes més un mes de pròrroga. Això sí que podria ser considerat una especificitat pròpia de procediment i per tant aquí no hi hauria contradicció forta entre les dues normes. Fixeu-vos que la llei us commina, jo sempre utilitzo la paraula, encara que quedi una mica forta, us fueteja, a resoldre sempre per escrit i de manera positiva, és a dir, emparant el sol·licitant d'accés, excepte en els supòsits en els quals concorri un dels límits previstos a aquest dret. I sempre se'ns diu per escrit i de manera motivada quan es produeixi una denegació o un accés parcial perquè una part de la informació estigui afectada per un límit i per tant haurem aplicat de manera proporcional els límits i amb una part de l'expedient de la informació del document procedirem a facilitar l'accés però una altra continuarà quedant reservada. Les que s'estimen amb oposició de tercers, els tercers que han plantejat al·legacions, si finalment nosaltres hem fet la ponderació i hem determinat que ha de prevaldre el dret d'accés en relació als drets o als interessos del tercer que hagi manifestat en el tràmit d'audiència i també seran motivades, ens diu la llei, aquelles que faciliten l'accés en un format diferent del format sol·licitat per l'interessat. Fixeu-vos que la llei ens permet notificar electrònicament la resolució si la sol·licitud s'ha realitzat per aquesta via. Per tant, aquí sembla que el legislador està entenent que hi ha un consentiment tàcit del sol·licitant a utilitzar mitjans electrònics per comunicar-se amb l'administració pública. I fixeu-vos també que hi ha una excepció a l'obligació de motivació. Se'ns diu que no cal motivar si la mera indicació de l'existència d'una dada o d'una informació ja pot comportar que
topem amb un dels límits previstos a les lleis. Jo sempre poso un exemple que és una mica de laboratori perquè entenguem a què s'està referint aquí la llei. Doncs imagineu que algú demana a l'Administració General de l'Estat si existeix, si l'Administració General de l'Estat, a través del Ministeri de Defensa, s'hi ha fet estudis o té informes sobre la utilització d'una substància química com a arma militar. En aquest supòsit, l'Estat podria negar-se a facilitar aquesta informació, òbviament perquè afectaria la defensa o la seguretat, però a més podria també incórrer en un d'aquests límits indicant merament si existeix aquest estudi. Si considerar que existeix, indicar a un particular l'existència d'aquest estudi ja pot comprometre la seguretat, doncs en aquest supòsit es podria limitar l'accés. Fixeu-vos que la llei també ens diu que si s'afecten drets de propietat intel·lectual o industrial, s'hauria de, això és un dels límits, ens ho explicarà el doctor Cerrillo d'aquí uns instants, però en aquest supòsit, si podem entendre que aquest titular dels drets de propietat intel·lectual en relació a un document que està en mans de l'administració pública, que ha adquirit en exercici de les seves competències, doncs si l'administració té a disposició aquest document però no el vol comunicar al sol·licitant d'accés perquè està protegit per propietat intel·lectual, en aquest supòsit l'administració el que ha de fer al sol·licitant és comunicar-li qui és el titular d'aquests drets de propietat intel·lectual perquè en un negoci de dret privat el titular es posi d'acord amb el sol·licitant per concedir-li o no l'accés a aquesta informació. Aquesta qüestió hem analitzat el procediment per exercir el dret, hem analitzat a què es pot accedir, hem analitzat el subjecte actiu i el subjecte passiu del dret i finalment analitzarem, abans de parlar del format d'accés, parlarem d'una de les qüestions essencials de la llei, una mica tramposa, si em permeteu l'expressió, que és el règim del silenci administratiu. Aquí sí que hi ha una contradicció forta i difícilment salvable entre les dues normes, i això és una decisió política conscient del legislador català. És a dir, el legislador català ha previst a la normativa que en cas de transcorregut el mes que l'administració pública té per resoldre el procediment no hagi resolt de manera expressa, el silenci s'ha de considerar de manera positiva, és a dir, s'empara per silenci el dret del sol·licitant a accedir a la informació pública. En canvi, a la llei bàsica estatal se'ns diu, passat el termini de resolució exprés del procediment, el sol·licitant ha d'entendre desestimada la seva sol·licitud. Jo pregunto, des d'un punt de vista competencial, es pot donar aquesta contradicció entre les dues normes de manera tan flagrant? A la llei navarresa, que era una llei anterior a la llei bàsica estatal, sí que s'havia previst que el règim del silenci era positiu, però òbviament aquesta llei navarresa, quan entra en vigor la llei bàsica estatal, queda desplaçada per les previsions de la llei bàsica. Hi ha dues opcions per interpretar aquesta qüestió. Podem dir, la llei bàsica estatal és un mínim millorable, és un estàndard millorable per la legislació autonòmica i, per tant, en aquest supòsit podem entendre que com que la legislació autonòmica se suposa que millora la posició del sol·licitant, doncs podríem entendre que això és perfectament vàlid des d'un punt de vista constitucional. Però la majoria de la doctrina, quan s'enfronta en aquesta qüestió, diu és que la comunitat autònoma, en aquest cas el legislador català, està mancat de competència. Per què? Perquè no li arriben els títols competencials a canviar un element bàsic del dret d'accés regulat en la llei bàsica estatal. Aquí els títols, el 149.1 i el 149.18, juguen en tant mesura que exclouen de l'àmbit de regulació autonòmica aquesta matèria. Jo realment en aquest supòsit entenc que el legislador català era conscient, era perfectament conscient d'aquesta contradicció. No sé si és que ells interpretaven, alguns professors, sense anar més enllà, consideren que això és una mera especificitat de procediment administratiu. Jo no crec que sigui una mera especificitat de procediment administratiu, sinó que aquí s'estan afectant a les condicions bàsiques d'igualtat i, per tant, ja no estem en el 149.18, sinó que estem en el 149.1 i la majoria de la doctrina, més enllà de les fronteres del Principat, aposta per aquesta interpretació. És a dir, aquí hi ha un accés competencial de la Generalitat de Catalunya, en concret del Parlament de la Generalitat. La qüestió és que més enllà d'aquesta disputa competencial, que jo tampoc m'atreveixo a resoldre, perquè si sabia alguna cosa de distribució de competències després de llegir la sentència de l'Estatut, sóc un mar de dubtes, si us soc sincera, la qüestió és que més enllà d'aquesta contradicció competencial és si a la pràctica
imposar un silenci, un règim de silenci positiu, té alguna transcendència respecte al sol·licitant. És a dir, quina efectivitat té reconèixer el silenci positiu a la pràctica en aquesta matèria. Fixeu-vos que la llei ens diu una previsió, ens dona una previsió. No es pot adquirir contra legem el dret d'accés a la informació pública. I aquí estem carregant el particular en ser un expert en matèria de dret d'accés perquè ell faci la valoració sobre si concorre o no concorre un dels límits previstos en la llei. Si la informació que està sol·licitant està afectada o no està afectada per un dels límits previstos. Això per començar. Però, des del punt de vista dogmàtic de les institucions de dret públic i de dret administratiu, pot cabre un silenci positiu en un àmbit on cal ponderar, on cal una decisió raonada, mesurada, d'interessos contradictoris que col·lideixen? És a dir, té sentit en aquest supòsit? Això d'una altra banda. Finalment, quina efectivitat té aquest silenci respecte al sol·licitant? Sí, jo puc entendre que passat 30 dies se m'ha generat per silenci positiu el dret a accedir a una determinada informació. I amb aquest silenci què faig? Me'n vaig a l'administració pública, li demano un certificat d'acte presumpte, li demano que em posi a disposició la informació i si no me la posa, què faig? Me'n vaig davant de la Comissió de Garantia del Dret d'Accés, me'n vaig als tribunals en el termini de 2 mesos, interposo un recurs contenciós administratiu via article 29 de la Llei de la Jurisdicció Contenciosa per inactivitat de l'administració pública, perquè per llei m'ha sorgit una activitat prestacional que se suposa incondicionada. I per tant, què fa el sol·licitant en aquest cas? A què aboquem el sol·licitant? A pleitejar, en qualsevol cas. En via administrativa, per via de reclamació, de recurs, i si no, en via contenciosa. Això dista molt de la posició d'un sol·licitant en aquesta matèria que no se li hagi generat per silenci positiu al dret, és a dir, amb un sol·licitant en el qual s'hagi aplicat la llei bàsica estatal i hagi vist desestimada la seva sol·licitud, què haurà de fer? Exactament el mateix. És cert que si ens posem primmirats no estan exactament en la mateixa posició, però de manera efectiva, jurídicament no estan en la mateixa posició, però a l'hora de la veritat els dos han de fer exactament el mateix. D'acord? Fins aquí el règim del silenci que, com us dic, provoca bastantes preocupacions. Finalment, 2 diapositives en relació a la formalització de l'accés, i jo que sóc la moderadora ja m'estic passant del temps. És el que té. Fixeu-vos que a l'article 22 de la Llei Bàsica Estatal se'ns diu que una vegada hem adoptat una resolució en el procediment, hem resolt, si finalment hem emparat el dret d'accés i per tant hem resolt positivament la sol·licitud, tenim 10 dies per posar a disposició del sol·licitant la informació que se'ns ha demanat. Però és que en el cas de la llei catalana aquest termini s'estén fins als 30 dies i ja la tornem a tenir, diguéssim, muntada, perquè aquí quin termini apliquem? Apliquem els 10 dies o apliquem els 30 dies? Això és una especificitat del procediment que entra dins de l'àmbit de la regulació de les lleis autonòmiques o aquí estem tornant a posar el sol·licitant que ho fa davant de l'Administració de la Generalitat de Catalunya en una posició, diguéssim, inferior a la d'un ciutadà que estigui exercint el dret d'accés davant de l'Administració General de l'Estat, que només haurà d'esperar 10 dies i en el cas d'un sol·licitant d'informació davant de la Generalitat de Catalunya ha d'esperar 30 dies. Això té sentit? M'ho pregunto. Fixeu-vos que en el cas que no hi hagi oposició de tercers, la resolució del procediment es pot diguéssim, substituir per la remissió directa de la informació o bé per facilitar-li l'accés, doncs dir-li, miri, se la pot descarregar d'aquest link o utilitzi aquest aplicatiu per descarregar-se la informació. En canvi, si hi ha oposició de tercers, hem d'esperar 2 mesos fins que el tercer hagi pogut interposar, si s'escau, recurs contenciós administratiu per poder facilitar de manera efectiva l'accés. Si ha interposat recurs, òbviament, interposar recurs no suspèn l'eficàcia de l'acte, però si ha demanat mesures cautelars, només podrem facilitar l'accés quan el jutge s'hagi pronunciat sobre l'incident en aquesta qüestió. Fixeu-vos que haguem reconegut el dret d'accés a la informació pública no significa que el sol·licitant tingui dret a accedir a un determinat format. Per tant, no hi ha dret a format, sinó que l'administració pot modificar el format d'accés del sol·licitant si es donen qualsevol d'aquests supòsits. Si hi ha una alternativa més econòmica,
Si ja ha estat aquesta informació difosa o publicada en un altre format i és fàcilment accessible, en aquest cas podreu canviar el format que us està demanant o que us està sol·licitant l'interessat en el procediment. Si és raonable un altre format, i això s'haurà de justificar per què modifico el format que m'està sol·licitant l'interessat. Si el format amb què s'ha demanat pot comportar la pèrdua del suport que la conté o el pot danyar, i aquí, que això és una tasca específica no tant dels juristes de la Comissió de Garantia del Dret d'Accés, sinó dels especialistes, arxivers o gestors documentals que ens diguin en aquest supòsit es pot produir aquesta circumstància. També se'ns diu que si tècnicament no és possible fer una còpia en el format sol·licitat, doncs podrem alterar el format que es presenta a la sol·licitud. Si el format demanat pot estar afectat per deliris de propietat intel·lectual, doncs en aquest supòsit també podrem canviar el format peticionat. I finalment que tenir en compte en relació a l'accés, i amb això acabo, que per exercir el dret d'accés no s'ha de pagar res, regeix el principi de gratuïtat, sense perjudici que s'estableixi un preu públic o una taxa per cobrar únicament el cost de les còpies, el cost de l'operació de fer còpies. I amb aquestes reflexions en relació al dret d'accés poso punt i final a la meva intervenció i quedo a la vostra disposició si hi ha preguntes.